una vegada més, un acte esportiu i popular ha batut rècords de participació. Aquesta vegada el Club BTT Viciats de Cardedeu es va veure desbordat quan a primera hora del matí es van presentar 78 persones per inscriure's a una llista de participants que ja s'acostava a les 300 el dia abans de la pedalada. Ha tingut un èxit insospitat perquè han vingut més de 350 persones, les previsions que fèiem eren molt inferiors, però, com dic, hem tingut molt d'èxit tant al poble com a d'altres viles properes, no? Els participants podien escollir entre un recorregut que arrencava la plaça del Molí de Cardedeu, seguia per camins recorrent la Serra de Marata, Corró d'Amunt, Can Sauquet i fins a Cànoves. D'allà es baixava per Cales Mandia, la Serra de Sant Hilari, i es tornava al punt d'inici passant pels turons de darrere el Marital. En total, 40 quilòmetres de ruta que els menys atrevits podien reduir a 20 quilòmetres. Un traçat que va portar alguns problemes a l'organització. És complicat marcar, diguem, 40 quilòmetres de camins, és complicat, es necessiten molts voluntaris, bueno, fins que no acabi tothom i tothom s'hi estalvi, doncs no estarem tranquils del tot, però bueno, aquí estem. Mica en mica els participants anaven arribant a la meta. El primer del traçat curt va ser Gerard Jubany, que la va completar en poc més d'una hora. Que baixa fins a baix, tan xulo. El liós ha sigut... A mesura que anaven arribant, els participants van rebre una bossa amb obsequis dels espònsors, una samarreta i el val per una botifarra. Moment, doncs, per recuperar força a queixalades, curar les petites ferides i comentar detalls de la primera pedalada Borregos de Cardedeu.